Valencianada és una activitat que es fa, en la que participen enguany 23 centres, és la segona vegada que la fem, i és una activitat que consisteix en que els alumnes es moguen per València per conèixer la ciutat i per conèixer també les possibilitats de mobilitat que tenen a través del transport públic. I què els aporta a nivell de formació? A nivell de formació, dues coses importants. Una és que estan repassant continguts de les matèries, veuen aspectes històrics, artístics, científics, tecnològics i literaris, i, per una altra banda, de cara a vindre a la ciutat i utilitzar el transport públic, els presenta una possibilitat immensa perquè viatjaran fins i tot fins a la perifèria de la ciutat. És a dir, als llocs més extrems, com pugui ser la Malvarrosa o com pugui ser el Museu de la Ciutat, el Parc de Capçalera, i també el que són les facultats. Amb la qual cosa, quan venen en segon de batxiller a la facultat, ja tenim un avantatge perquè van directes a utilitzar el bus o el metro.